pensant que té força gràcia que una taula com aquesta la fem un dia com avui, perquè avui, els que estigueu habituats al cinema americà, sabreu que som quasi tots, sabreu que avui és 4 de juliol, avui els americans van haver de llançar focs artificials i tot el tingle d'aquest, i és perquè avui és el dia de la independència dels Estats Units. Però, a més, això té una doble gràcia, i és perquè, si és veritat que avui els nord-americans celebren la independència, també és veritat que fa uns dies van acabar les celebracions en aquest mateix país per la commemoració de la batalla de Gettysburg, que és una batalla crucial de la Guerra Civil nord-americana, que és una guerra que, com sabreu, es va lliurar per impedir la independència dels estats del sud dels Estats Units. Per tant, veiem com en un mateix país aquesta qüestió no resolta de la democràcia, del govern del poble, que és la pregunta de quin és el poble, qui té dret a formar un nou estat i qui no, doncs un mateix país ho ha experimentat de diverses maneres i ho recorda de diverses maneres al llarg del temps. Ara, nosaltres en el nostre país estem vivint un procés de debat sobre més o menys la mateixa qüestió, en termes, per sort, molt més pacífics i molt més raonables, però d'una manera que moltes vegades, més que un debat, sobretot si ho mires, diguem-ne, a les tertúlies radiofòniques o televisives, pot semblar més un diàleg de sords, en què tothom té la seva postura molt definida, que no pas un debat real sobre què significa això del dret de decidir, exactament què decidim quan exercim aquest dret, qui el té i qui no, i altres qüestions que evidentment són importants quan parlem del dret de decidir. I bé, per fer un debat, diguem-ne, un debat real i un diàleg de sords, doncs hem portat 3 ponents molt diferents, tots ells jo crec que podran fer aportacions molt interessants a aquest debat, i bé, passo a presentar-los i sense més el de la paraula. Primer de tot tenim en Ferran Pedret. Ferran és llicenciat en Dret i és advocat de professió, està especialitzat en Dret Laboral, políticament és secretari de Moviments Socials del PSC i és diputat per aquest mateix partit, al Parlament de Catalunya, i és autor de llibres com Quan succeeix l'inesperat, el 15 amic d'Esquerra, i Nosaltres els federalistes. Després tindrem també la intervenció d'en Miquel Caminà, Miquel és llicenciat en Ciències Econòmiques per la UB, és catedràtic de Ciència Política en aquesta mateixa universitat, està especialitzat en l'estudi del catalanisme, de les teories del nacionalisme i del federalisme, ha estat president de la Comissió Assessora per la Reforma de l'Autogovern de la Generalitat entre 2004 i 2006, ha estat també director del Memorial Democràtic i és autor de diversos llibres, entre ells El federalisme pluralista i un llibre també que, no tant autor com editor, d'un llibre que tots els que hem estudiat o sociologia o ciència política ho tenim com una mena de bíblia, que és un manual de ciència política, que si algú ha cursat alguna d'aquestes carreres doncs segur que el coneixerà. I finalment tindrem en Joan Ridao. En Joan és jurista i politòleg, és llicenciat en Dret i doctorat en Ciència Política, en totes les disciplines, doncs. Ha exercit com a advocat i consultor a diverses institucions públiques i privades, ha estat president també de la Fundació Josep Irla des de 2007 i 2011, té, evidentment, una coneguda trajectòria política, ha sigut diputat tant al Parlament com al Congrés per l'Esquerra Republicana i secretari general d'aquest partit entre el 2008 i el 2011, i és autor de llibres com és professor també, no deixava, de l'àrea de dret de diverses universitats, tant a l'ESADE com a la Universitat Oberta de Catalunya, entre d'altres, i és autor de llibres com Les contradiccions del catalanisme, Així es va fer l'Estatut, o el més recent, que és Podem ser independents, amb l'interrogant, que com a pregunta. Per tant, tots 3 són experts en algun sentit en el tema que tractarem avui en dia, i bé, sense més això perquè comenci. Moltes gràcies i en primer lloc volia agrair la invitació de l'OPEC a aquesta xerrada, a aquest debat, que espero que puguem mantenir. Voldria començar de manera potser peculiar avançant la conclusió, que és que a Catalunya existeix una situació política que només és raonable resoldre en base al principi democràtic. I avanço la conclusió per poder desgranar amb una certa tranquil·litat d'esperit els arguments que em porten a concloure això, donat que aquest és un debat en el que és fàcil aixecar suspicàcies quan s'intenta raonar i argumentar, perquè és un debat que ha estat i és molt dominat per la passió, per l'abrandament, cosa que és perfectament comprensible quan estem tractant amb qüestions tan delicades com és la qüestió nacional en general.
Un cop avançada la conclusió, per tant, que és una manera peculiar de començar, el que volia fer també és preguntar-me de què parlem quan parlem del dret a decidir. Perquè aquesta és una categoria o un concepte polític que jo crec que tots podem convenir, tots i totes podem convenir, que es tracta d'una especificitat del debat polític català, una particularitat del debat polític català que costa de trobar, si un ha fet l'exercici, en manuals de teoria política o de ciència política o de dret, inclús de dret internacional. Costa molt de trobar perquè en realitat respon a un procés que no critico, sinó que simplement descric d'allò que els experts en ciència política en diuen la frame extension, l'extensió del marc. En realitat aquest és un concepte que embolcalla, per fer-lo més inclusiu, per atreure més persones, el més conegut i més familiar dret a l'autodeterminació, dret a la lliure determinació dels pobles. Cosa que no em provoca absolutament cap problema, crec que és d'això del que hauríem de parlar sense cap mena de reserva i sense cap mena de problema. El dret a l'autodeterminació o a la lliure determinació dels pobles té, segons la doctrina, o per ser més prudent, segons part de la doctrina, perquè sempre hi ha qui discrepa de tot, té dues vessants, dues grans vessants. La vessant externa, que és la que és més familiar i més coneguda, però a la vegada crec que és la menys interessant, perquè és la que menys s'ajusta al nostre cas. Sostinc que en el nostre cas no és aplicable, diguem-ne, aquesta vessant del dret a la lliure determinació, i té l'altra vessant, que és la vessant interna, que és la que jo crec que és més interessant i la que permet fonamentar en el principi democràtic l'exercici del dret a decidir del poble de Catalunya o de qualsevol altre, com defensaré més endavant. Bé, el dret a la lliure determinació, en el dret internacional, en allò que és conegut com la vessant externa del dret a l'autodeterminació, està situat en un context que és el context dels territoris no autònoms o dels pobles sotmesos a subjugació, dominació i explotació estrangera. Això jo crec que, més enllà dels posicionaments, diguem, que facin un ús de la història discutible, jo crec que podem convenir que no és el cas de Catalunya en relació amb el conjunt de l'estat espanyol. Hi ha una resolució que és molt esmentada, que és la resolució 2625 de l'Assemblea General de l'ONU, que és del 24 d'octubre del 70, que evidentment està feta en el procés, en el marc dels processos de descolonització i que té un penúltim incís en l'apartat que es titula Principi d'Igualtat de Drets i de Lliure Determinació dels Pobles, que, cito textualment, diu: cap de les disposicions dels paràgrafs precedents s'entendrà en el sentit que autoritza o fomenta cap acció encaminada a trencar o menyscabar total o parcialment la unitat territorial d'estats sobirans independents que es captinguin, una paraula molt maca, que es captinguin de conformitat amb el principi d'igualtat de drets i de la lliure determinació dels pobles abans descrit i estiguin, per tant, dotats d'un govern que representi a la totalitat del poble del territori sense distinció per raó de races, creences o color. Això ha estat un dels grans arguments dels que defensaven que el dret a la lliure determinació no era aplicable al cas de Catalunya. És cert que s'ha argumentat que hi ha una resolució, que en realitat és una opinió consultiva que ha emès la Cort Internacional de Justícia en relació a la declaració d'independència de Kosovo, que és una opinió consultiva que es va emetre al juliol del 2010, que, tot i que declara la legalitat de la declaració d'independència de Kosovo, també és cert que expressament diu que no es pronuncia, i això ho fan els apartats 82 i 83, la pàgina 35, aquesta opinió consultiva, expressament diu que no es pronuncia sobre si, fora del context dels territoris no autònoms o dels pobles subjugats, explotats i dominats per potències estrangeres, el dret internacional en matèria de lliure determinació confereix a una part de la població d'un estat existent un dret a separar-se d'aquest estat. Per tant, expressament no es pronuncia sobre això i no es pot dir, diguem, que aquesta opinió de la Cort Internacional de Justícia sobre Kosovo avali que el dret a la lliure determinació assisteix també a les circumstàncies, diguem, no colonials. El que fa és dir que hi ha una declaració d'independència que és legal i ho fa després de desgranar tota una sèrie de condicions materialment existents a Kosovo i de fets, una successió de fets que s'havien produït en un escenari postbèl·lic que jo crec que tampoc és el que es produeix en el cas català. Però, com deia, hi ha una altra vessant del dret a la lliure determinació, que és la vessant interna, que és el que crec
que ens resulta més interessant i que pot fonamentar l'exigència d'una solució en clau democràtica a la situació que vivim a Catalunya. En aquest sentit, jo crec, i crec que és molt argumentable, que el dret a la lliure determinació l'hem anat exercint nosaltres i els que ens han antecedit en l'exercici dels drets de ciutadania quan hem ratificat la Constitució espanyola del 78, l'Estatut d'Autonomia del 79, el del 2003, inclús la fallida Constitució Europea del 2004, i en el fons crec que és fins i tot defensable en un sentit ampli del terme de lliure determinació, en què espero poder entrar, que ho hem anat fent, també ens hem anat autodeterminant quan hem estat concurrent a les eleccions locals, autonòmiques, generals europees, a les quals han pogut concórrer, en el cas català indiscutidament, tot tipus de formacions polítiques amb programes socioeconòmics i també amb programes en relació als vincles que hagi de tenir o no Catalunya amb la resta d'Espanya, diferents. Fins al moment no s'havia acreditat una majoria política o social que exigís la celebració d'una consulta directa sobre la qüestió de la independència o no de Catalunya respecte a la resta d'Espanya. Però ara aquesta circumstància ha canviat. Hi ha un govern legítimament constituït, el govern de Convergència i Unió, que ho té com a centre de les seves preocupacions, o com a mínim de les seves ocupacions més evidents. Si em permeteu la crítica, diria que fins i tot un pèl excessivament, tenint en compte que hi ha moltes altres coses que caldria estar tenint també, però que té això com a leitmotiv i té això com a objectiu políticament legítim. I a més hi ha un Parlament igualment revestit de legitimitat democràtica que de forma molt majoritària reclama que hi hagi la possibilitat de fer aquesta consulta als catalans i les catalanes. M'estalvio els arguments sobre el fet que aquesta hipotètica consulta o referèndum, evidentment, hauria d'estar circumscrita als catalans i les catalanes, aquells que d'acord amb l'article 7 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya tenen la condició política de catalans, perquè crec que és evident, si defensem el principi democràtic, que defensar que tots els ciutadans d'Espanya haurien de votar sobre si Catalunya és independent o no és tant com negar la possibilitat material de que una de les dues opcions que hi hauria a la papereta tingui cap opció de prosperar. Per tant, no m'hi estenc, hi ha arguments jurídics a favor i en contra, però crec que des d'un punt de vista estrictament democràtic no val la pena estendre's. Dit això, jo crec que des de l'estricte respecte a aquest principi democràtic el que cal és atendre aquesta reclamació i el que és exigible del govern espanyol i també del govern català és que s'asseguin a negociar els termes, les condicions en què es faci viable aquesta consulta al poble de Catalunya. I ho dic perquè hi ha un cert entossudiment a una banda i l'altra en l'estratègia del joc de legitimitats que només pot produir una escalada del conflicte polític i que jo soc dels que crec que cal, és absolutament imprescindible desescalar aquest conflicte, tornar a posar a la gent asseguda a banda i banda d'una taula per trobar solucions com les han trobat països democràtics com Canadà o com el Regne Unit en relació a Quebec i a Escòcia respectivament, que crec que és la sortida raonable per a una situació com la nostra. Però també vull dir, com a federalista convençut i en coherència amb el que acabo d'argumentar, que jo consideraria plenament exercit el dret a la lliure determinació si es sotmetés a consideració dels catalans i les catalanes una reforma constitucional, en sentit federal, per exemple, o una nova Constitució federal, i aquesta fos ratificada. Evidentment, això també es faria consultant-ho a la resta de pobles d'Espanya, com és evident. Però crec que hauríem renovat l'exercici aquest del dret a la lliure determinació en una vessant interna, dient com ens volem organitzar políticament, territorialment, però també social i econòmicament. I aquí vaig arribant al que decidim amb el dret a decidir. Si entenem l'exercici del dret a la lliure determinació dels pobles no només com un exercici respecte a la seva relació amb altres pobles, sinó també com una manera d'expressar la seva voluntat política respecte a com volen organitzar-se des del punt de vista social, econòmic, ambiental i, de fet, com volen organitzar tots els aspectes de la vida social que són susceptibles de tenir alguna decisió adoptada col·lectivament, doncs si ho entenem així, aquest dret a la lliure determinació, aquest dret a decidir, ha de ser sobre tots els aspectes de la vida social.
social. I evidentment no en som només titulars els catalans i les catalanes, sinó que tots els pobles han de ser titulars d'això. I us senyalo perquè crec que el conflicte de sobirania més punyent que tenim en aquest moment el tenim per igual els catalans i les catalanes, la resta d'espanyols i espanyoles, els francesos, els italians, els grecs, els portuguesos, etc. És un conflicte de sobirania que ens enfronta a la impossibilitat material de fer realitat, en el nostre context polític, programes socioeconòmics, diguem-ne, socialitzants, perquè hi ha un marc institucional europeu i uns intangibles, l'amenaça dels mercats, el xantatge de la desinversió, etc., que constrenyen el camp d'allò que és imaginable i possible en política, almenys sense qüestionar aquest marc. I per tant, jo soc dels que crec que perquè la democràcia pugui ser digna de tal nom, cal tornar a eixamplar els marges pels quals es poden fer circular les opcions polítiques. És a dir, en democràcia, un programa socialista, en el sentit més fort del terme, hauria de ser possible, sempre respectant els principis del joc democràtic, de decisió de la majoria respecte a la minoria, etc. Això hauria de ser perfectament possible i ara, en canvi, sembla absolutament utòpic fer un plantejament d'aquest tipus. Doncs, si volem que una democràcia sigui digna de tal nom, hem de poder tornar a eixamplar allò que és pensable i que és possible construir. I aquest, per mi, és el contingut essencial, diguem, del dret a decidir. El dret a decidir com ens organitzem, com organitzem la vida social tota, la vida econòmica, la nostra relació amb el nostre ambient, etc. Perquè, mireu, el que està passant ara, amb aquesta constricció del que és possible fer en política, és que en realitat s'està extirpant de la democràcia tal com la coneixíem després de la Segona Guerra Mundial, s'està extirpant allò que més essencialment la caracteritza, que és el seu programa social tendencialment igualador, tendencialment emancipador, per tant. Si un extirpa aquest programa social igualador de la democràcia, el que queda és una clofolla buida, una carcassa, una burla de la idea de la democràcia. Perquè, per citar un clàssic, encara que no sigui especialment radical, Léon Gambetta, polític francès del XIX, deia que allò que caracteritza més essencialment a la democràcia no és el fet de reconèixer iguals, sinó el fet de crear-los. El fet de crear-los. I, per tant, recuperar la possibilitat de crear iguals a través d'un programa social tendencialment igualador, tendencialment emancipador, és absolutament central per al programa democràtic, com ho és reconèixer que els ciutadans i les ciutadanes poden decidir com es volen organitzar políticament i això de poder incloure les relacions que volen establir amb altres pobles. I això ho dic perquè en el nostre cas, vaig concloent amb això, en el nostre cas ho hauríem de tenir, perdoneu que sigui més escorpiana, però ho hauríem de tenir més solucionat que altres països de l'entorn. Nosaltres som un estat materialment plural, complex, materialment plural i complex, com de fet ho són totes les societats humanes. I en democràcia és absolutament impossible pretendre que això es pugui uniformitzar i hegemonitzar. És incompatible fer una cosa amb l'altra. En democràcia, aquesta pluralitat material s'ha d'expressar en l'estructura institucional que té l'Estat. Per això, diguem, jo soc un federalista convençut i per això jo crec que l'Estat espanyol hauria de reconèixer més obertament el seu caràcter plurinacional i plurilingüístic. Però l'accés a l'autonomia de les comunitats històriques com Catalunya, com el País Basc, com Galícia i com Andalusia després, a través d'una finta especialment hàbil, però aquest accés a l'autonomia per una via preferent, crec, i si dic alguna barbaritat ja em corregiran posteriorment, vaig acabant, crec que suposa el reconeixement tàcit, el reconeixement implícit de que, almenys en el cap d'alguns dels legisladors constitucionals, estava la idea de que aquest era un estat composat no per un sol demos, sinó per diversos demoi que junts, lliure i voluntàriament, constituïen un demos civil més enllà del fet de la identitat nacional de cadascú. I això és el que els federalistes i jo mateix aspirem, a la construcció d'un demos civil que reconegui l'existència de diversos demoi, de diversos pobles, que lliurement s'associen els uns als altres per cooperar el progrés i pel benestar comú. I dic que ho hauríem de tenir especialment solucionat nosaltres, però això que he dit, argumentant tot respecte a Catalunya, i que evidentment té relació amb el seu fet nacional,
em valdria igual per qualsevol altre col·lectiu humà. Si de sobte tots els habitants del massís central francès, que no sé si comparteixen unes característiques nacionals diferenciades de la resta de França, però si de sobte tots els habitants del massís central francès diguessin doncs volem que se'ns consulti sobre si volem formar un estat propi, jo penso que seria igualment defensable que tenen tot el dret a que se'ls consulti sobre això. Per tant, jo radico, i els federalistes radiquem la nostra defensa del dret a decidir, la defensa que es pugui consultar els catalans i les catalanes, en el principi democràtic, no en la qüestió de que siguem una nació o no. Som una nació, punt. Tenim dret a decidir, però seria exactament igual si no fóssim una nació. No sé si m'he explicat prou bé, però jo crec que això és el que estem defensant. Molta gent que, arribat al cas, no votaríem a favor de la independència de Catalunya, però que volem que es pugui consultar. No votaríem a favor de la independència de Catalunya perquè el nostre projecte polític és un altre, que és el federalisme. Però volem que es pugui consultar i creiem que l'única sortida raonable, i aquí acabo amb la conclusió que havia avançat, l'única sortida raonable és que es doni una solució política en base al principi democràtic. Moltes gràcies. Gràcies, Ferran, per aquesta exposició tan concisa. Bé, ara em passaria la paraula a Miquel Caminal, que recordo, catedràtic de Ciència Política a la Universitat de Barcelona i expert en tots aquests temes del nacionalisme i del federalisme i el catalanisme, perquè ens uneix la seva visió d'aquesta qüestió. Bona tarda. Això del dret a decidir o aclarir bé, gràcies, o aclarir què és el dret a decidir des del punt de vista comença a ser més complicat que aclarir el sexe dels àngels o l'origen de l'univers. Perquè les coses han anat per un terreny que no sé ben bé on ens ha de portar. Perquè els que estem en acadèmia diem si els objectius no són clars i els conceptes tampoc ens estimarem. I el concepte dret a decidir, per mi, encara no ha arribat al nivell de ser un concepte clar. És comercial, arriba més a la gent, sembla més fàcil, però en realitat és un concepte confús. I si a més ens parlen de Kosovo, on realment es va decidir la més gran base militar nord-americana, doncs, en fi, no va massa bé aquest referent. Com tampoc es va massa bé la balcanització o drets a decidir que s'han produït a l'est europeu. Per tant, jo som un partidari i ho diré solemnement com el moderador ha iniciat l'acte en un 4 de juliol. Més que dret a decidir, l'autodeterminació és un fet, perquè té la força de fer-ho. Com vam fer el 4 de juliol amb la declaració d'independència de les 13 colònies britàniques a Nord-amèrica. Van exercir un dret a decidir? No ho sé. Van exercir un dret a autodeterminació? Tampoc ho sé. Es van autodeterminar enfront de la corona britànica? Sí. Jo, a les meves classes, he dit el primer exercici de l'autodeterminació es va fer un 4 de juliol. Després van venir els processos d'independència al llarg del continent americà, amb la pèrdua final de Cuba, com sabeu, per part de l'imperi espanyol, i les Nacions Unides. Les Nacions Unides. Quan decideixen una cosa, és que les grans potències ja hi estan d'acord. Actuen a posteriori, no a priori. És a dir, si hem d'esperar que les Nacions Unides ens diguin catalans, nosaltres us farem la resolució, més avall hi ha un poble que es diu Sacaroí, que ens ho pot explicar molt bé, com va. Per tant, la meva primera afirmació és l'autodeterminació és un concepte que com a mínim sabem o hem de saber de què parlem quan l'utilitzem, perquè hi ha molta teoria al darrere de l'autodeterminació. I
no ens hem de referir únicament a les Nacions Unides. El mateix gran historiador Hosman parlava de l'autodeterminació Wilson-Lenin, Washington-Moscou. Complementaris. Per què complementaris? Perquè tant Wilson com Lenin estaven d'acord en que els vells imperis s'acabessin. Per tant, estan a favor de l'autodeterminació de les nacions. És a dir, tot ha de ser contextualitzat perquè sigui entès, tot ha de ser ben conceptualitzat perquè sigui entès. El que no valen són les modes. I aquells que apliquen modes a processos tan serios com els que estem vist a Catalunya no ens estimen ells, ens estimen a tots. Així que aquesta és la primera consideració que poso sobre la taula. La segona, jo crec que hi ha dues maneres d'entendre la política. Una que és la que jo defenso, que és la política com a procés i correlació de forces. I la política és l'art que té cadascú que vol intervenir, actuar, incidir sobre el procés de defensar els seus interessos, les seves idees o els seus valors, entenent que s'apliquen en un context que té unes característiques determinades i una correlació determinada. Hi ha una altra manera d'entendre la política, que és la que jo crec que s'està aplicant en el moment actual, aquí a Catalunya, que és entendre la política a partir d'una idea fixa, segons la qual s'ha de comportar la realitat i es comportarà. Quan un té una idea tan dogmàtica de la política, no solament és un ingenu, sinó pot caure en posicions autoritàries i intolerants, exigint que allò que es pensa sigui el que realment es compleixi. Anem a veure què estic dient si analitzem el fenomen concret català. Primer, un precedent dit ràpid. No és la primera vegada que Catalunya és desautoritzada el 1714. L'Estatut de Noia, com sabeu, va ser aprovat per referèndum i després no retallat. La paraula retallar és poca. Va ser tallat amb la destral, a partir de la qual va sortir l'Estatut del 32. Rovira i Virgili, que no era una persona especialment sospitosa, de poc nacionalista, va dir, bé, però tenim una eina. Veiem on estàvem i veiem on estem. No és el que tenim dret, no és el que volem, però és el que tenim. Virgili tenia la política com procés, com a correlació de forces i com a saber-se situar dintre d'aquesta correlació de forces. Clar, en aquests moments tenim un fet de partida. Els partits espanyols majoritaris, Partit Popular i PSOE, no solament neguen el dret de la nació catalana o del poble català a l'autodeterminació, que ja és prou fort, a preguntar fins a quin punt són democràtics aquests partits, no solament neguen aquest dret, sinó que a més neguen reivindicacions molt més suaus, molt més limitades, com l'ús de la llengua catalana en el nostre propi país. Això és humiliació. No és que estiguem parlant si tenim dret a decidir o no tenim dret a decidir. Tenim l'obligació, no el dret, l'obligació moral de rebel·lar-nos contra aquells que ens humilien.
Tenim l'obligació moral de rebel·lar-nos contra aquells que neguen l'ús de la llengua catalana en el nostre país. Tenim l'obligació de rebel·lar-nos contra aquells que encara avui diuen que el tracte fiscal que no n'hi ha per tant. Tenim l'obligació de rebel·lar-nos contra aquells que ens neguen mínimes competències per autogovernar-nos. No és que tinguem el dret, tenim l'obligació com a catalanistes de rebel·lar-nos contra aquests dos partits, el Partit Popular i el PSOE. Que a més no està a la vista, que canviï d'actitud. Aquest és un fet. L'altre fet és que fa temps Catalunya, i des de diferents posicions ideològiques, fa desenes d'anys, des dels 14 punts de Wilson fins als nostres dies, que s'ha defensat Catalunya com a poble té dret a l'autodeterminació. Aleshores, la premissa A és que PP i PSOE no estan per concedir res substancial, ni per negociar res substancial. I la premissa B és que Catalunya té dret a l'autodeterminació, té el dret democràtic a l'autodeterminació. Quina és la conseqüència? Doncs la conseqüència per mi pot ser de doble direcció. Una primera és, en tant en quant Catalunya té dret a l'autodeterminació i els altres són autistes o pitjor que això, Catalunya ha d'intentar fer que n'hi ha altra solució, la secessió. Diguem-ho, la independència a vegades també. No, volem separar-nos. La Constitució del 1928, aprovada a l'Havana per l'Estat català, en Macià al capdavant i els separatistes, era una Constitució separatista que defensava la secessió. Ara això n'hi diem independència, que és igual. Vol vostè separar-se d'Espanya? Sí, no. No es pot això, no. Ara, connectem amb el que deia abans. A mi em sembla molt arriscat jugar a tota una sola carta. És com quan un juga a pòquer. Tinc una parella, però veuràs com va una partida. És qüestió d'enredar el que tinc al davant. Tinc un pòquer, S'ho creu? Però si el davant no és tonto, una cosa és que el PP i el PSOE formen part de una espanyola, que és dir tontos. Tontos no són, perquè són més llestos que ells. No, em sembla que són més llestos que nosaltres. Per tant, a l'hora de jugar a pòquer, amb el farol, aquí, pòquer patiu la carta. Aleshores, tot vincular-ho a una idea fixa, independència, sí o sí, no solament és arriscat, podem prendre molt mal. A mi em sembla que l'opció per la independència ha de ser el darrer recurs. El darrer recurs. Pel camí n'hi ha d'altres, que com a mínim s'han d'intentar i s'han de formalitzar. I a més hi ha una cosa que aquí sí que revelo contra el que està passant avui a Catalunya. I és la confusió entre la defensa del referèndum i l'opció per la independència. És una confusió interessada. L'últim escenari de la mateixa ho vam veure en aquest festival que va fer el Camp Nou. A mi no m'ha resultat agradable. El vaig veure per televisió, no perquè fos passat únicament, va durar molt temps. No, perquè crec que aquest no és el camí. Però a més que crec que aquest no és el camí, penso que s'està fent una confusió no democràtica entre el que és el dret a que es convoqui un referèndum perquè en llibertat es puguin prendre decisions
la vinculació immediata d'aquest exercici a la independència. A favor o contra? Em sembla profundament desafortunat i en aquest terreny estem. És, per dir-ho en termes de partits polítics, l'únic partit que està actuant en coherència és Esquerra Republicana, perquè Esquerra Republicana ja ho ha dit sempre, és un partit independentista. Però què estan fent els altres partits? A què juguen els altres partits, començant pel partit que governa? Perquè aleshores, si aquest és el joc, senyors de Convergència i Unió, entrin a Esquerra Republicana. I així ja no caldrà que pateixin perquè vagin perdent diputats poc a poc. Es fiquen tots vostès a Esquerra Republicana i ja està. I fins i tot potser el Artur Mas el fan president d'Esquerra Republicana. No, això no. Això no. No entenc l'estratègia dels diferents partits. Quina és l'opció que a mi em sembla també com incontemplable, entenent la política com a procés? Doncs és l'opció de dir, en conseqüència, si els partits espanyols no estan per canviar res i no volem anar a l'opció darrere, al darrer recurs, que és la independència o secessió, podem dir que en conseqüència caldria portar a terme un procés d'acumulació de forces a Catalunya per tal de forçar el canvi de relacions entre Catalunya i l'Estat espanyol. És a dir, si no hi ha canvi de correlació, si no hi ha, per tant, acumulació de forces, no guanyarem la partida. L'objectiu no és la independència en aquests moments. L'objectiu és acumulació de forces entre totes les forces catalanistes, o que es diuen de la tradició catalana, que és plural. Com a mínim tres tradicions al catalanisme: l'autonomista, la federalista i la independentista. Acumulació de forces entre aquestes tres tradicions. Com? Establint un mínim comú denominador. No tinc temps d'explicar-lo perquè no sé molt bé què és, m'acaba el temps. Però un mínim comú denominador. El mínim comú denominador avui no és la independència. Potser ho pot ser d'aquí un temps, però avui no és. Tots els votants de Convergència i Unió estan per la independència. Tots els votants d'Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa estan per la independència. Tots els votants del PSC estan per la independència. Fins i tot tots els votants d'Esquerra Republicana estan per la independència. No seria millor establir un mínim comú denominador de 5, 6, 7, 8 punts centrats en l'exigència d'un canvi de relacions Catalunya-Espanya. A fi de comptes, el ple i la retxa, que estaria dit que són sols més i menys, era una exigència de canvi de relacions entre el País Basc i l'Estat espanyol. I em direu, sí, però ja veus com va acabar. I què ha passat després? Bé, jo no estic dient que la meva alternativa que jo proposo sigui d'èxit segur. El que dic és que carregar-se de raó i acumular forces és fonamental per aconseguir els objectius. Això com a primera consideració. I com a segona, que sigui molt realista dir això, com a segona, o el catalanisme va unir o perd. O el catalanisme va unir o perd. Vam guanyar bastant amb l'Assemblea de Catalunya i la transició. Per què? Perquè hi havia unió. Pot haver hi Unió Democràtica. I estava el PSC. Fins i tot Jordi Pujol, que aviam el senyorès.
Miquel Sallarès, representant Miquel Roca, etc. Jo això ho tinc claríssim. Si no ens volem estimbar, hem d'entendre'ns aquí. I aleshores potser, si reu un cop, serà més suau. Gràcies.
de coses, crec jo, distintes. Per mi hi ha dues raons que expliquen per què, Miquel, hem arribat fins aquí i hi ha voluntat de saltar la paret. La primera és el fracàs, podríem dir, l'encaix, ja que anem d'eufemismes, l'encaix és allò que havia definit com un vector que travessava de manera majoritària el catalanisme polític des del seu origen, el catalanisme polític modern, parlant del segle XIX, del segle XVII, ni de la Guerra dels Segadors, que era, per dir-ho d'alguna manera, aquella voluntat de modernització d'Espanya, aquella vocació atàvica d'intervenir de forma vigorosa en la política i en l'economia a Espanya. En definitiva, l'intent de cercar una dependència més còmoda i més flexible. I no va, Catalunya neix històricament l'iberisme, neix en bona part també el federalisme, perquè el projecte de Constitució donat del 1874 ho és, com podríem dir que la Segona República i el Pacte de Sant Sebastià hi té una intervenció decisiva, el mateix catalanisme, en l'adveniment de la Segona República, per descomptat. El projecte d'Estatut del 1914, el projecte de Núria del 31 i efectivament el 32, encara que, com deia el Miquel, s'assembla com una castanya, i saltant 40 anys més tard, durant la transició política, el catalanisme també fa un esforç per prioritzar, en aquest cas, la democràcia per damunt de l'autogovern, acceptant de forma, això sí, molt majoritària, un estatut del 1979, però que quan aquest estatut queda com una eina buscada i hi ha un comú denominador dins del catalanisme en el sentit de modificar-lo i, per tant, adaptar a la seva lletra a una nova realitat i cercar una nova identificació comunitària nacional més adequada, blindar les competències per fer-la més segures i evitar la intromissió, la ingerència permanent de l'Estat quan planteja un àmbit d'acció exterior o de projecció o manifestació exterior de les competències de la Generalitat, quan demana o planteja des d'una òptica solidària un nou model de finançament que permeti gestionar, recaptar liquiditat i inspeccionar tots els tributs, destinant-hi una part a la solidaritat. La resposta és no. I la resposta és no, i a més, un no rabiós, i un no que a més té una darrera conseqüència, que és una sentència del tribunal que passa com una autèntica piconadora per damunt de la voluntat expressada molt majoritària pel poble de Catalunya. Per tant, deixo de banda la laminació que va ser objecte d'un estatut que, no oblidem, l'Estatut no és una llei orgànica estatal qualsevol, és una norma bilateral, és una norma paccionada, respon a la voluntat que expressa en aquest cas el poble de Catalunya i les institucions de l'Estat. I això, per descomptat, no va ser possible, i no va ser possible aquest intent, si vostès volen, de reformar la Constitució per la porta del darrere de forma una mica espúria, perquè la Constitució espanyola en allò que podríem reformar és intangible, diguem-ho clar, és a dir, en modificar aspectes que són troncals, constitutius d'Espanya, com el seu títol preliminar, allò que afecta el subjecte de la sobirania, allò que afecta la seva unitat, etc., requereix unes majories reforçades que fan impossible la seva modificació, malgrat que, per definició, tota ella és modificable, doncs aquest intent, repeteixo, per la porta del darrere fracàs, i per tant, com deia Vicent Vives, qualsevol intent des de Catalunya tendent a reformar estructuralment l'Estat i sobretot aquest model de relació o de convivència és percebut com una espècie de desviació catastròfica del sentit autèntic, diguem, d'Espanya. I ho deia Ortega i Gasset molt clarament quan deia que Espanya havia estat feta per castellans, per tant, Espanya és un estat majoritàriament de matriu castellana i, com deia Unamuno, no es pot catalanitzar Espanya. I aquest intent, jo crec que el catalanisme, doncs, si voleu, per en darrera instància fracassa, i això és el que porta en definitiva a la situació en la que estem ara. És a dir, i el dia a dia, després de la sentència de l'Estatut i l'executòria dels successius governs espanyols d'aquests últims anys, demostra allò que explicava el Miquel molt bé, és aquesta visió supremacista en el cultural, en el lingüístic, o en un àmbit com les infraestructures, és a dir, encara estem lluitant i desafiant els governs de Madrid amb un model radial centralista de quilòmetre zero, que tot comença i acaba a la Porta del Sol, i això causa una fatiga extraordinària. I des d'aquest punt de vista, aquest és el primer element. I el segon
que per mi ha actuat com un autèntic catalitzador, no ens enganyem, d'aquest procés. És el tema econòmic. Catalunya històricament havia estat, es deia, la locomotora hispànica, una locomotora hispànica, i per cert, com deia Vicenç Vives, això estava en la base de la nostra autoestima durant 3 segles. I a fer que les coses no ens havien anat tan malament, perquè havíem aprofitat des dels decrets de nova planta, des del 1716 fins fa no massa anys, doncs tant els lobbies proteccionistes del 19 com el menyspreu de Castella cap a la indústria i fins i tot també la corrupció de la restauració i de les dues dictadures, Catalunya econòmicament no li havien anat malament les coses, però esclar, Catalunya ja no és el Piemont ni la Baviera d'Espanya, com deia Cambó. Catalunya en aquest moment és un país que té unes necessitats enormes i Espanya evidentment s'ha modernitzat social i econòmicament. Madrid és una autèntica megalòpoli a nivell peninsular on hi ha residenciat tot el poder polític, econòmic i financer i evidentment la crisi econòmica ha aguditzat no només un model de creixement econòmic desastrós de Catalunya, sí que en contra de la suficiència moral dels que creuen que aquí ho hem fet tot bé. No, aquí hem tingut un model de creixement econòmic desastrós durant els anys, diguem, de l'exuberància racional. Però tenia un problema addicional, que no li tenen altres territoris de l'Estat, i és, evidentment, el tema fiscal. Per tant, aquí patim, com a conseqüència de la crisi, un descens paurós dels ingressos públics a través dels impostos, però aquí tenim un problema amb els incompliments sistemàtics de les obligacions financeres per part de l'Estat i, finalment, també un dèficit fiscal, diguem, important. Per tant, s'han produït dos factors i un canvi de paradigma, Miquel, amb tota l'estimació que hi tinc, un canvi de paradigma del que passava fa 10, 15 o 20 anys enrere. I és que dintre del catalanisme, i dic el catalanisme per mi dues grans expressions, no tres, el catalanisme del federalisme, del republicanisme, del liberalisme, del laïcisme pedagògic, del cooperativisme agrari, de l'esquerra del 31, del PSOE dels 60s i 70s, per una banda, i per l'altra banda el catalanisme, diguem, de matriu conservadora, Torres i Bages, Pairal, digue-li, tot el que vulguis. En el conjunt del catalanisme s'ha produït un canvi, una mutació extraordinària, i és que el sobiranisme o l'independentisme és hegemònic en aquest moment. I per tant això, des del punt de vista sociològic, estadístic, des del punt de vista del perímetre electoral, fins i tot s'ha produït. Em direu, ostres, és que aquest és un canvi sobtat. Efectivament, hem cremat tantes etapes en 6 o 8 mesos que sembla autènticament mentida que s'hagi produït aquest canvi. Però aquest canvi s'ha produït, i no només s'ha produït aquest canvi des del punt de vista sociològic, sinó s'ha produït un canvi de mentalitat col·lectiva. És a dir, hem passat de ser un poble, com deia també, i per tornar una altra vegada la cita de Vicenç Vives, més reactiu que propositiu, a ser, en definitiva, un poble que, per aquella teoria pendular del seny i la rauxa, doncs segurament ara està instal·lat certament en la rauxa, però en qualsevol cas hem deixat de banda aquella Catalunya ciclotímica, aquella Catalunya deprimida, i aquesta és una Catalunya que vol anar endavant a partir, evidentment, de la consecució d'una majoria social a favor de l'exercici democràtic del dret a decidir, que redirecciona la brúixola i la situa, entre altres coses, davant del problema i el debat de la crisi econòmica cap a l'exercici del dret a decidir. I finalment, tot això coincideix a més en un context nou. És a dir, la Cort Suprema del Canadà l'any 98, concretament l'agost del 98, quan dicta una opinió consultiva, després d'anys i panys que el sobiranisme al Quebec, després d'una consulta al 80 i una altra al 95, planteja obertament la secessió del Canadà, ell, en un estat federal que afirma el principi federal, i el federalisme està pensat per unir aquells que són diferents, no per separar, Evidentment, el Canadà és un estat liberal democràtic i pluralista, i Espanya, de moment, no demostra que sigui el mateix. En aquest tema té una actitud més intransigent i gairebé imperial en alguns moments. Però des d'aquell moment es produeix un canvi de paradigma, i és que quan la Cort Suprema del Canadà, cosa que després amb millor o pitjor fortuna ha anat adaptant, la mateixa Cort Internacional amb el tema del Kosovo, que en podem parlar molt, l'actitud del Consell d'Europa i de la mateixa Unió Europea assegurava el contracor en el cas de Montenegro, salvant molt les distàncies, quan afirma el principi democràtic, que vol dir que per damunt de l'ordre constitucional intern d'un estat, per damunt que la Constitució espanyola afirmi en l'article primer que el subjecte de la sobirania és el conjunt del poble espanyol, que vol dir que per decidir sobre el futur de Catalunya hem de preguntar a tothom des del Cabo de Gata fins a Finisterre, o quan afirma en el seu article 2 la unitat i la indissolubilitat de la nació espanyola, pàtria comuna i divisible, és a dir, per damunt d'això,
En el Canadà s'està dient hi ha una cosa més important que s'ha de posar en valor, i perdoneu el galicisme aquest, s'ha de posar en relleu, que és la voluntat democràticament expressada pel poble de turno. I per tant això implica una mutació constitucional. Això implica, en definitiva, independentment dels mecanismes interns de reforma constitucional, la possibilitat de fer un plantejament des del punt de vista democràtic legítim i, en tot cas, veure quins són els instruments legals que s'hagin d'adoptar. Però no ens enganyem. Els canvis polítics germinen en el cor i en el cap de la gent. Ho hem vist a la primavera. I després, evidentment, això conseqüentment comporta, diguem, canvis en l'ordre estrictament polític i legal. Per això, des d'aquest punt de vista, insisteixo, no sé com vaig de temps, sí, insisteixo, hi ha hagut un autèntic canvi de paradigma en la mesura que el dret internacional, més enllà del dret a l'autodeterminació de la resolució 2625 de la 25a Assemblea de l'any 70, més enllà del que diuen els pactes internacionals de drets civils i polítics del 66 de Nova York, més enllà dels 14 punts de Wilson, més enllà de la tradició històrica de l'autodeterminació associada o vinculada certament a fenòmens de descolonització, avui el dret internacional el que afirma és el principi democràtic per excel·lència, definitiva el dret a la gent, de la gent a decidir en les urnes el seu futur col·lectiu en pau i en pau. Moltes gràcies. Obriríem ara un torn de paraules i de debat. No sé si hi ha alguna intervenció des del públic, algú que vulgui fer una pregunta o un comentari d'una avançada. Si per allà hi ha una. No sé si tenim... Àlex, podria venir a tornar? Jo no sé si afegir una reflexió addicional al que ens han explicat els tres ponents, i és en relació al paper que juga la dreta de la burgesia catalana en els darrers anys. Com ens explicava en Joan Manuel Tresserras d'ahir, és cert que la burgesia catalana ha perdut el poder. De fet, tot el que és la potència industrial catalana, els governs de Convergència des dels anys 80 van decidir, en lloc de potenciar la indústria autòctona, permetre l'arribada de capital exterior i comprar l'empresa autòctona. Sense va passar, que era Sangles, a ser Yamaha. L'Entesa va passar a ser Honda, per posar l'exemple de la moto. Derby va acabar sent Gilera. I al final les fàbriques van tancant una darrere l'altra perquè no és el mateix tenir un lligam propi en el país que si necessita una multinacional o una fàbrica a Catalunya no deixa de ser una qüestió de números. Si ens fixem, la burgesia catalana ha perdut molt poder econòmic i, de fet, fixem-nos també en el sistema financer. Què queda del sistema financer català? El Banc de Sabadell i la Caixa de Pensions. Les caixes han desaparegut, els bancs han desaparegut, el Banc de Barcelona inclús va acabar subsumit a la Caixa de Pensions ja fa anys. Per tant, les eines econòmiques de poder de la burgesia catalana han desaparegut. I tot el poder econòmic i financer ha seguit aquesta ruta centrípeta cap a Madrid. Aleshores, doncs, a mi em dóna la impressió de com si l'aposta completament forassenyada, o absoluta, o total, de la burgesia catalana per la secessió ve donada pel fet que és una eina o una possibilitat o una estratègia per recuperar el control, podríem dir, polític, financer i econòmic del país, on precisament l'argument econòmic no deixa de tenir el seu pes, la capacitat de decidir que nosaltres paguem poc, els rics, per exemple, en lloc de que ho decideixin els rics espanyols. Algú comunica primer? Sí, d'acord? Vale, doncs parlant d'això. Sí, no preferiu que fem les preguntes? És que jo... Vale.
jo la Ferran no les utilitza, però potser millor que fem... No, doncs potser millor que fem pregunta per pregunta, que tenim una horeta de temps, per tant, fem-ho. El que passa és que contesto això, però no sé si tindré ocasió d'entrar en debat amb els contertulis, perquè també teníem un dia algunes de les coses que s'han dit. Però la qüestió és... Clar, quan es planteja la qüestió de la independència, inclús sectors que sempre han estat defensors de la independència de Catalunya, diguem, en l'àmbit de l'esquerra independentista, una de les coses que posen sobre la taula és, bueno, al tanto, però quin país farem, no? En la hipòtesi que els nostres postulats triomfin i assolim la independència, quin país faríem? I es plantegen la qüestió de la correlació de forces. La correlació de forces també és la que és, si veiem la política com a procés, que efectivament crec que és com s'ha de veure, és la que és, i actualment al Parlament de Catalunya hi ha una majoria molt àmplia pel dret a decidir, hi ha una majoria de govern i hi ha una majoria també molt clara de dretes, amb aritmètiques i composicions diferents. I això no hauria de ser un impediment, jo dic una persona que no és independentista, però no hauria de ser un impediment per tenir com a objectiu legítim la independència, però s'ha de ser molt conscient quins interessos hi ha en joc i quina correlació de forces hi hauria en aquest procés constituent. Que si és desfavorable a les forces de progrés en el conjunt d'Europa i també en el marc de l'estat espanyol, també ho és indefectiblement a Catalunya. I crec que queda molt clar, és palesa amb els resultats electorals. Molt ràpidament, una opció que parleu molt més. Jo soc de l'opinió que, evidentment, sota el règim pujolià va haver-hi una destrucció del teixit industrial català. I també va anatomitzar institucions com el món cultural, que tenim una mica d'estat, governat durant 23 anys per Jordi Pujol, resulta que es desmunten aquells signes d'identitat de la societat xarxa institucional catalana, des de l'economia a la cultura. Això va passar en un llarg període d'hegemonia pujolista. Això és l'opinió, per dir-ho molt simplificadament, que la burgesia catalana ha passat de l'època Prat-Pujol a l'època Cambó-Mas, no Macià-Mas. Cambó tenia una visió de la política accidentalista. El dogma estava en l'economia, en el liberalisme econòmic. L'accidentalisme era monarquia, república, també. Jo crec que el partit que ens governa potser no ens adonem per aquesta façana maciàtica. Però en el rerefons, dintre de l'escenari, hi ha molt de Cambó. I en l'evolució de Convergència i Unió crec que hi ha hagut una mutació més important que el pas al suposat sobiranisme, que és el pas d'un cert discurs social paternalista, tipus Prat, fins i tot estat social, a un discurs neoliberal. I avui gran part dels ideòlegs, i aquí faig un advertiment, del nacionalisme català tenen un discurs liberal conservador o neoliberal i profundament antiesquerrà, sectàriament antiesquerrà. Aquest és el problema que no hem de deixar de banda. Jo tinc els meus dubtes que els sectors més representatius d'això que en diem burgesia catalana tinguin interès en una Catalunya independent. Com tu has dit, estan massa lligats ja a un canvi de l'economia espanyola en el qual el centre juga un paper important, fins i tot quan es refereix a la periferia. I hi ha noms molt més lligats en el centre, es diguin Feiner, es diguin Rossell, que m'agradaria més enllà de la diplomàcia que han de tenir i que s'entén. Què pensa?
Per diverses coses. Primer, indubtablement, que la pèrdua de poder econòmic i financer està a la base o a l'origen de la inquietud d'alguns sectors hegemònics des del punt de vista polític en aquest país durant almenys un quart de segle o una miqueta més. Certament hi ha uns feiners i uns olius i altra gent que tenen vincles des del punt de vista econòmic i financer amb la resta de l'Estat que difícilment es poden fracturar i per tant tenen i tindran una actitud totalment refractària a aquest procés, però jo crec que aquesta és una preocupació econòmica que s'ha democratitzat. És a dir, en primer lloc, com deia abans, hi ha una mica la sensació de que la locomotora hispànica li cremen bona part del carbó, és a dir, una part important dels recursos a través del dèficit fiscal se'n va i no torna, però, a més, com a conseqüència d'aquesta crisi econòmica que estem patint en aquests moments, que va començar com una crisi financera global, després com una crisi de l'economia real, i actualment com una crisi del deute dels estats, resulta que aquesta locomotora, a més, li exigeixen que arribi puntual a l'estació, que no s'endeuti, que no generi dèficit, i tot això té una conseqüència última, i és que els poders públics de Catalunya tenen dificultats per arribar al final de mes i han d'anar a tocar la porta, en aquest cas d'un caixer incòmode que es diu Montoro. I per tant, des d'aquest punt de vista, la preocupació que podrien tenir alguns sectors econòmics que manen i han manat tota la vida en aquest país és una preocupació que s'ha accés, que s'ha democratitzat des d'aquest punt de vista. Per tant, insisteixo, crec que estem una altra vegada en un autèntic canvi de paradigma. I en segon lloc, ens equivocaríem també si penséssim, independentment de l'actitud sobtada del càlcul partidista que hi pugui haver en les raons d'Artur Mas d'avançar les eleccions, de pensar fins i tot en un resultat electoral que consolidés la seva hegemonia política, que darrere només hi ha aquest càlcul polític, no? Resulta que els partits polítics, començant pel senyor Mas i acabant per la resta pràcticament, han hagut de fer seguidisme i per tant han hagut d'anar cavalcant sobre l'onada i l'empenta decisiva de la gent i de la societat. És a dir, ens equivocaríem si penséssim que aquest procés engega com a conseqüència només d'una reflexió més o menys honesta d'Artur Mas o de Convergència i Unió, perquè el que hi ha al darrere és un clam i una autèntica demanda des del punt de vista social àmpliament extensa, fins al punt que la manifestació del 10 de l'11 de setembre i altres manifestacions de tipus genèric al voltant del dret a decidir, independentment del de l'altre dia, que no li va agradar al Miquel, etc., que són per escalfar la parròquia, per entendre'ns, no? Són manifestacions. Si algú té la immediació d'haver-ho vist, a més jo confesso que a mi l'univers simbòlic i això em carrega molt, jo no m'he posat mai una bandera de cap cinta, de cap color, no és una cosa que no m'agrada, i quantes més banderes més temps més ús, però bueno, tampoc m'agrada això, però no m'hi fixo tant en l'univers simbòlic com en el caràcter transversal, interclassista, intergeneracional d'aquest tipus de coses. És a dir, per mi, l'11 de setembre o l'altre dia han estat les manifestacions més burgeses, en el bon sentit de la paraula, que hem vist a Catalunya en els últims anys. I quan dic burgesa, vull dir ocupada per la classe mitja, per les classes populars i, en definitiva, diguem, pel gruix més important del país. I, per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que algunes coses han canviat. I, finalment, certament el món econòmic, he dit abans, estarà en contra. Però l'esquema de l'Estatut, on el món econòmic va tenir un paper decisiu per rebentar aquell procés, és a dir, quan li diuen en Mas, i no només en Mas, has de tancar la carpeta de l'Estatut perquè ens estan mortificant la vida i els negocis a Espanya. I, curiosament, el mateix Mas, després d'haver anat aixecant el llistó permanentment durant el debat de l'Estatut, el 21 de gener del 2006 passa per sota el llistó i arriba el primer a la meta i encara ens ha quedat la cara de tots alguns, no? Salta la vista, no? Després d'aquest fet. Doncs aquest esquema no es pot tornar a reproduir. I per tant l'actitud del món econòmic serà contrària o serà refractària, però certament la majoria social que hi ha al darrere d'aquest procés crec que això ho acabarà ofegant. Bé, com que veig que les preguntes s'estenen i les respostes també, ho farem de l'altra manera, fem primer un torn
Mira, jo em sento orfe del país. He vingut aquí per escoltar altra gent com ens dotem d'aquest país que no tenim. I estic d'acord, com diu el Miquel Caminal, que segurament això serà un procés que segurament acabarem amb la convicció de que serà una secessió. Però, igual que hem de tenir en compte el context, hem de tenir polític, hem de tenir també en compte que estem en una situació d'emergència social. Per posar un exemple, molts nens, ara que han tancat les escoles, deixaran de fer l'únic àpat que feien al migdia. A mi això em sembla molt gros. I en podríem posar molts altres exemples. I jo vull un país que contempli aquestes coses. Vull un país que quan jo faci una anàlisi política no faci l'anàlisi política d'uns partits polítics completament enrocats, que han sigut incapaços, i amb això no vull dir que no vulgui partits, al contrari, són absolutament necessaris per la democràcia, però jo crec que s'han de posar orelles als partits i ens han de donar la veu a la gent, ens han d'escoltar i ens han de donar mecanismes de participació. Cada cop que al llarg de la meva història he pogut anar a votar un estatut o una Constitució, només he pogut dir o sí o res, o sí o no. Jo no entenc la democràcia i la construcció d'un país com això. Aquí em està parlant de procés constituent i a mi m'agradaria que això es recollís. No, personalment, penso que s'obre en aquests moments que ara no és hora de parlar de federalisme després de 20 anys d'haver estat al poder la gent que defensa aquesta opció. Ho sento. Altra vegada, posem-nos a les ulleres i posem-nos a les orelles. I, sisplau, comencem a repensar que volem un país que sigui independent, que volem un país que tingui en compte la situació d'emergència social que estem, que tingui en compte que ja que fem un país nou, pugui tenir una altra manera de fer política, amb una altra llei electoral, amb una altra llei de transparència, on la política sigui un bé comú. Prego, sisplau, que tots tenim moltes coses a debatre, però prego, sisplau, una mica de síntesi i de centrar una mica la pregunta en cada cas. Una cosa, el torn és tancat, o sigui que si hi ha algú que tingui intenció de parlar, que digui ara o que calli fins que no es fa. Una democràcia restrictiva, diguem. Bueno, bona tarda. La meva pregunta és per Miquel Caminal i faig primer la pregunta i contestaré, però molt breu. En la pregunta has parlat del tema del procés, jo estic d'acord amb el tema del procés que s'ha de fer i jo era de les convençudes d'això de que la unió del catalanisme aconseguiria canviar Espanya. I jo soc una persona de fora, tinc tota la família fora, i jo fins al 2010 em creia aquest procés. I al 2010 vaig descobrir que l'altra part no volia aquest procés. I clar, jo crec que ho tenim molt complicat. O sigui, jo soc federalista, però clar, dic, home, quan tu ets seriament federalista i penses que el federalisme inclou reconèixer l'entitat política que és Catalunya, els drets polítics de Catalunya, i veus que això és inviable per la via de la negociació amb la resta de l'Estat, és que jo crec que un federalista està més a prop de la sortida de secessió que de mantenir la situació que tenim ara. O sigui, jo crec que la situació precisament del procés ens ha portat a un moment als federalistes en què veiem que el tema del federalisme és complicat. Llavors, la meva pregunta és aquesta, o sigui, vaig a fer ciència ficció, A mi m'agradaria, sobretot pel bé de la meva família que viu fora de Catalunya, que Espanya avancés cap a un procés de federalisme plurinacional.
però crec que aquest avenç, si alguna vegada es produeix a Espanya, només es produirà perquè aquí fem un procés seriós de secessió. Perquè si continuem negociant com fins ara, jo crec que hem aconseguit poc. Aquesta és la meva visió i voldria una mica que em diguessis si això és com molt utòpic, o sigui, pensar que realment engegant aquí un procés de secessió seriós, potser es mourà alguna cosa en Espanya i potser en uns anys podríem fer una reorganització. Però de moment jo, vitalment m'agradaria molt que funcionés això de ens unim totes les forces del catalanisme i aconseguir canviar la relació de força que ha aconseguit canviar l'estructura política d'Espanya, però jo en aquest moment ho veig molt difícil que això passi. Bé, hi ha una qüestió respecte a la terminologia. Jo crec que el terme de dret a decidir és una manera de parlar dels polítics o dels periodistes. Jo crec que la gent del carrer normalment parlem d'independència i fins i tot la gent que està en contra, però no crec que és una manera de parlar que hagi traspassat la barrera de les professionals de la política, podríem dir, i la gent que es mou al carrer, no sé, per mi és una tecnologia opaca. No sé, és com si amagués alguna cosa, és mitosa de no ser sincer. No sé, jo percebo així. Un altre tema és que s'han fet dues propostes, no sé si pràcticament la mateixa, com a alternativa a la independència es tractaria des de les esquerres demanar o exigir una reforma federal d'Espanya, una reforma, és a dir, un moviment que de nou anem tots junts a demanar que Espanya sigui diferent, perquè realment sembla que pot ser. Jo, el problema que veig per això, independentment de si pugui estar més o menys d'acord amb això, és que el que jo veig que la gent que es mou per aquest tema avui a Catalunya es mou bàsicament per la independència, és a dir, no hi ha moviment, o jo crec que no hi ha massa crítica per fer un moviment que de nou anem a demanar que canvi Espanya. O sigui, en canvi, el que hi ha moviment és simplement per separem d'Espanya. O sigui, aquestes propostes poden ser interessants des del punt de vista intel·lectual, polític, però veig que ara mateix no hi ha gruix social perquè qualli. És la meva... Una altra cosa... Demanaria si més. Ja està, sí. Hola, bona tarda. Jo tinc un dubte que quasi bé és política ficció, però bueno, de fet, em pregunto què passarà el dia que Catalunya sigui independent. És possible gestionar un país on el 40% de les persones que viuen en aquest país no volen el país? No volen el país, no volen ser aquest país. I ho dic tenint com a exemple el propi estat espanyol, on el 15%, suposo, el 10% no volen ser espanyols. I les dificultats que tenen. A Catalunya seria molta més gent, segons diuen les enquestes. És possible governar un país així? Res més. Bé, jo el que em preocupa és la manipulació política. I què vull dir amb això? A mi em preocupa que ara els partits polítics s'han posat les piles a través de la sorpresa de la manifestació que va haver-hi l'11 de setembre. I correcuita es posa a dirigir o a dirigir aquest moviment social. A mi em preocupa que es diu, bueno, el dret a decidir, es formen plataformes, es forma aquí, hi ha un moviment, diguem, l'Assemblea Nacional Catalana, transversal, que diu cap a l'objectiu de decidir, hi ha altres pel dret constitucional, i a mi el que em preocupa és dir, bueno, què anem a votar, què anem a decidir, què anem aquí.
Perquè decidir si no hi ha un sistema constitucional que canviem les coses, posarem els mateixos gossos en diferents collars. I amb això és el que estic dient. El poble pot ser manipulat. I tenim les referències clares. És a dir, què anem a decidir i si hi ha un procés constitucional per canviar les lleis, les normatives. Algun company ho ha dit, però si es quedem amb el mateix, senyors, l'especulació o els corruptes continuem igual. A veure, el meu comentari, quasi bé no sé formular, la pregunta és per Joan. Un altre Joan, Manel en aquest cas, Tres Serras, la conferència inaugural va coincidir amb tu i per mi en un punt que per mi és un eix. Va dir, aquí unes notes, el problema nacional català, les notes les tinc en castellà, com espai privilegiat històric, ara i de dia ben feta, però urgent, perquè aquella companya també parlava de que no podem esperar 2 segles. I després, per tant, l'esquerra unida, no partidista, perquè deia, i perdona, perquè aquest resum el vull fer perquè tu comentis, perquè tu també anaves una mica per aquí. Deia que ara l'eix de l'hegemonia està en aquells moviments de base i citar el 15M, el famós 15M, procés constituent, l'APA, en els barris n'hi ha una vida ara impressionant, si els que ens assomen a la nostra edat, que ja està bé al Facebook i tal, veiem bullir. Llavors, l'esquerra sempre van estar sempre darrere de les ones. Deien aquí, manipulació. Ostres, manipulen nosaltres l'ona. Punto. Seria l'última intervenció. Si de cas comencem en l'ordre invers, diguem-ne. Sí, ho volia dir. Si som sintètics... Sí, és paral·leliat. Simplement volia jo, que estem en família, que digués una mica la sociologia dels federalistes per Espanya. És a dir, quina proporció de la Federació Socialista de Madrid és federalista. Ens dones una mica de pistes dels secrets de quants federalistes hi ha fora de Catalunya. Jo volia, perquè s'ha parlat de que s'hauria de buscar un camí a Sió Federal o que s'ajuntin totes les forces catalanistes i busquin una altra solució per la relació Catalunya i Espanya, però jo penso que, igual que aquí aquesta senyora ha dit que la independència poder era una utopia, jo penso que ara mateix els catalans estem en una posició en què qualsevol camí que decidim és una utopia. Per què? Doncs perquè l'estat espanyol no ens tracta com de tu a tu. I per poder portar qualsevol camí, ja sigui el federal, la independència o fins i tot un canvi de relació per poder negociar, necessites que l'altra persona es situï al mateix nivell que tu. I actualment això és impossible. Per tant, jo penso que no s'hauria ficar la independència com a última opció, perquè si tu passes a ser un estat, et permet tindre aquesta relació de tu a tu, perquè tens un estatus d'estat igual que Espanya, que la nació castellana, perquè al cap i a la fi estem dintre d'un estat que és la nació castellana. I això és el que volia dir. Dono una última roda de ràpida, però ja acabarem amb coses amb aquí a les màsters. Sí, molt bé. El Miquel Caminà ha parlat d'una partida de cartes amb l'estat espanyol i que compta perquè el rival és molt fort, no? I que has de saber quines cartes tens i són prou bones. I en aquest sentit du a terme un procés de carregar-se de raons i bé, en aquest sentit has parlat de 6-8 punts que serien un mínim comú denominador. Si pots fer un breu esment de què seria això i si seria més del mateix de l'Estatut que ja va ser retallat, no? D'acord, ara sí que
explicat moltes, no? Ja no començo mai a abans dient que seré Déu, Tenim mitja hora, per tant, no arribeu a tenir 10 minuts cada un. El tema de la situació d'emergència social, efectivament, jo estic d'acord, passa que hem centrat molt el debat en una de les qüestions que ha estat hegemonitzant i hegemonitzarà l'agenda política durant temps, que és el tema del dret a decidir, que és això pel que ens havíem convocat. Ara, deixa'm dir-te que no són dues carpetes separades. És a dir, jo crec que s'ha d'entendre que, independentment de que algun dia haurem de decidir els que en el procés constituent participem quin és el model de societat que volem i reconstruir una mica l'hegemonia cultural de l'esquerra, etcètera, independentment d'això, és evident que hi hem arribat aquí també per l'actual situació de crisi econòmica i per la manca d'instruments des d'un punt de vista social i econòmic per, en definitiva, donar satisfacció al benestar de la gent. És a dir, en aquests moments no hi hauria una àmplia majoria social a favor del dret a decidir si molta gent que té dificultats per arribar a final de mes pensés que disposem des de les institucions polítiques de Catalunya dels instruments de definitiva i dels recursos, i sobretot dels recursos fiscals i de l'esforç que tots generem. Per tant, jo no separo les dues carpetes, són dues carpetes que van juntes. És a dir, no estem postergant el debat social i econòmic perquè estem ajuntant dos debats que són intrínsecament vinculats. Dos, jo puc fer alguna aportació al debat sobre el tema del federalisme, entre altres coses, perquè jo he estat a una àrea política espanyola i he tingut interlocució. A mi, un conspicu socialista espanyol una vegada va dir federalisme, aquest és un conte que només expliquem quan anem a Catalunya. I us ben prometo que és veritat aquesta anècdota, de la mateixa manera que soc plenament conscient que molts federalistes de bona fe que estaven a la mateixa trinxera que estava jo amb el tema de l'Estatut, que quan van anar a Madrid pensaven que jugaven en camp propi, se'n van adonar que jugaven en camp contrari i els hi va caure la vena dels ulls, així de clar. I des de Santillana del Mar fins aquest cap de setmana a Granada, que el PSOE aprovarà un nou document, pel que he pogut veure, grans diferències no hi són en el paper, perquè el paper ho aguanta tot, el problema és la praxi. I esclar, a mi la Santillana m'agradava i em sonava bé. És més, jo vaig fer una aposta personal i col·lectiva quan em dedicava a això de la política, doncs estratègicament a fer un plantejament com el nou estatut, però certament perquè tu et puguis federar amb algú, hi ha d'haver algú que es vulgui federar amb tu, no? I aquest és el gran problema que té el federalisme i que, d'altra banda, a més, té una resposta jurídico-política en forma de sentència al tribunal, i és que al llarg de 500 pàgines el Constitucional diu que hi ha un únic subjecte polític i és Espanya, que no hi ha res a encaixar, punt i pilota. I en això hi estan d'acord, amb diferències, però hi estan d'acord tant el PP com el PSOE. Número 3. Jo m'he esforçat abans, i segurament no prou feliçment, a dir que en aquest debat nominalista sobre el dret a decidir i autodeterminació, primer, el dret a decidir no és una cosa inventada aquí ni és privativa a Catalunya. És a dir, els francòfons parlen del dret a decidir, right to decide, és a dir, això no ens ho hem inventat aquí, ni és cosa de quatre periodistes ni alguns polítics espavilats, perdó. I als anys 60 i primers 70 un senyor que es deia René Lévesque al Quebec em parlava aquest és un terme que vol descriure una cosa distinta. És a dir, no és un eufemisme per emmascarar un terme com el dret a l'autodeterminació. És un dret que s'empara en el principi democràtic i no en la Carta de Nacions Unides. I per tant són dues coses diferents. Número 3 o 4. Què passarà amb la Catalunya independent? Hi ha el 40% que aspirem a que hi hagi una àmplia majoria. Jo ara no m'atreveixo a dir si hem de ser el 50 o 51, quants més millor. De fet, en aquest corpus jurídic a nivell internacional, la pròpia comunitat internacional i algunes instàncies, començant per l'Acord del Canadà, quan demana una majoria clara en l'opinió consultiva del 98, el Tribunal de Justícia de l'Haia en relació al Kosovo, el mateix Consell d'Europa, la Comissió de Venècia, parlen de la necessitat d'una àmplia majoria. Per tant, a mi el 51% em sembla una cosa escassa. I és per això, per exemple, que el cas de Montenegro es va demanar un 55%, etc. Per tant, hi ha d'haver una majoria qualificada. Però el que no es pot demanar és una unanimitat. I el que no es pot fer, en
és dir, com ahir va dir el meu amic Ramon Jáuregui, diu, home, no podem consagrar en el document federalista del PSOE el dret a decidir, perquè, clar, resulta que un dia hi pot haver el 51% a favor, però demà canvia aquesta majoria. Igual que en unes eleccions. Pot ser que el 24% voti el PSOE en unes eleccions o Esquerra o Iniciativa, l'endemà vol canviar el sentit del vot. Per tant, des d'aquest punt de vista, em sembla un argument absolutament desastrós, no? Manipular, si les coses es fan bé, insisteixo, dintre del marc del dret internacional ja s'han anat fixant pautes i criteris molt clars. La llei de la claredat canadenca ja estableix, per exemple, que els termes de la pregunta han de ser diàfans, que no enganya a ningú, encara que a mi m'agradaria més un referèndum multiopció, que és una mica el que defensava abans el Miquel, o el que es defensava també a Escòcia. Un procés constituent és això, un procés constituent. Vol dir que es comença l'estructura d'un nou estat i en aquest cas la necessitat de disposar d'un nou instrument com una constitució programàtica, i per tant des d'aquest punt de vista en això, en aquest procés hi estan convidats al conjunt, en aquest cas de la societat i dels seus representants. I finalment, allò de l'esquerra i el Joan Manuel Tresserras, jo estic d'acord amb ell, d'altres coses perquè és derruït del meu poble i per tant no sé una altra cosa, i aleshores jo crec que un dels grans problemes de l'esquerra en aquests moments, i acabo, que em veig neguitós ja i desafiat, acabo. És a dir, certament, moviments informals i no reglats com el del 15M i d'altres són els que en aquests moments estan liderant el canvi polític en molts nivells. I això té a veure molt amb aquesta democràcia de baixa intensitat que s'està produint com a conseqüència dels reiterats episodis de corrupció, com a conseqüència de la mala gestió, de la crisi econòmica, etc. Ara, l'esquerra a Catalunya ha perdut pistonada. L'esquerra a Catalunya en aquests moments va fracturada i va dividida. L'esquerra en aquests moments ha perdut l'hegemonia cultural en termes gramscians, perquè evidentment ha abandonat els moviments veïnals, ja no està a les ampes, és a dir, això no hi és, com hi era als anys 70, inclús als anys 80. Però hi ha un factor que no podem desconèixer, i és que jo, que vaig creure molt en el tripartit, continuo pensant que no se l'ha jutjat adequadament i potser no hi ha la perspectiva històrica necessària per valorar tot allò que va fer de ben fet, no només per propiciar l'alternància i el canvi polític després d'un quart de segle d'hegemonia gairebé asfixiant de la dreta de Catalunya, sinó que aquest mateix tripartit, en aquests moments la mateixa esquerra catalana, en general, ni se'l creu ni el defensa i gairebé n'ajuda. Per això fa molt difícil, molt difícil que en aquests moments hi pogués haver una autèntica unitat d'acció del conjunt de l'esquerra. I finalment, l'òrdego aquest de les cartes que deia el Miquel, jo crec que la proposta reformista federalista no té solució, és a dir, és totalment extemporània, com algú deia abans. Per mi el procés de carregar-se de raons és un altre. Per mi el procés d'anar-se carregant de raons és anar exhaurint tots els mecanismes des del punt de vista democràtic per deixar ben evident davant de la comunitat internacional, per deixar ben clar i buscar complicitats, adhesions i simpaties a tot arreu, que al davant d'això, és a dir, al davant d'aquesta iniciativa que sorgeix a Catalunya, no hi ha un senyor Cameron o un senyor Salmon o no hi ha un govern o un estat liberal, democràtic i pluralista com el del Canadà, sinó que hi ha un Rajoy, hi ha una dreta espanyola i de vegades, i molt sovint també una esquerra espanyola totalment en contra. Aquest és l'autèntic procés d'anar-se carregant de nou, definitiu. Jo connecto amb la darrera pregunta, en el sentit que aquí es fa trampa quan s'acusa els federalistes que són uns il·lusos. Es fa trampa perquè tota sortida, sobre l'exemple que era Butovi, que sembla la darrera pregunta, deixem-ho que tota sortida és complicadíssima. Perquè si una opció federal és complicadíssima, diguem-ne independència. I tant una com altra s'ha negociat. Fins i tot el Canadà. És a dir, que alerta perquè és una trampa perillosa. És a dir, quin federalista hi ha a la resta de l'Estat? I a la resta de l'Estat, quin independentista català hi ha o qui està disposat a entendre democràticament? És a dir, el primer que hem de ser conscients és que qualsevol opció és complicadíssima. Som honestos, això és aquest és el que
Segona qüestió. El Joan deia canvi de paradigma. Bé, jo ho he de veure. Ho he de veure. És veritat que en aquests moments hi ha una hegemonia, podríem dir sobiranisme, però també hi havia una hegemonia de la Lliga Regionalista a inici del segle XX, que té a veure com va acabar. Va ser succeïda per una altra hegemonia republicana, però que la Lliga Catalana aleshores continua sent important. Continua sent important. És a dir, que hauria de saber si estem en un canvi de paradigma o estem en una conjuntura sobiranista, però que no arribarà a ser projecte estratègic. És a dir, anul·lador de les altres tradicions del catalanisme. Jo no m'atreveixo a anar més enllà de dir que avui sí estem davant d'un moment d'una hegemonia clara del sobiranisme. Però els altres catalanismes crec que existeixen i seria un error considerar que no existeixen o que estan condemnats a desaparèixer. Següent qüestió. En moments molt més difícils de la nostra història, quan evidentment hi havia menys federalistes que ara, es van aconseguir coses. Sí, encara menys. Encara menys. En el 31, els federalistes hi havia a la resta de l'Estat. Només amb la memòria del Primer República. Ara, en el 31, la proclama de la República Catalana de Macià parlava de la perspectiva de la federació dels pobles hispànics. I el preàmbul de Núria parlava també de federació, d'estat català, amb la perspectiva federal. I quan Companys declara l'estat català el 6 d'octubre de 1934, ho fa en el marc de la República Federal. I estem parlant d'indiscutibles lideratges del catalanisme i de la nació catalana. És evident que avui estem passant uns moments molt difícils pel federalisme, i no diguem pel socialisme, ja que seria una pregunta sobre la posició social. Jo no deixo de ser socialista, perquè la conjuntura és un predomini aplastant del neoliberalisme. I com ha explicat molt bé Joan, a la primera part de la seva intervenció, les esquerres és aviat estan perdudes, dividides i fins i tot han renunciat al seu propi llenguatge. Jo no deixo de ser socialista, per això al contrari, ho soc més. I crec que Europa no té solució si no és en federal. I crec que des d'una visió estratègica l'Europa occidental no té solució si no és en federal. Otto Bauer considerava que l'autodeterminació podia portar a rius de sang a Europa. No es va equivocar. No es va equivocar. Otto Bauer era un federalista convençut. Aleshores, bé, ja accepto que la situació és complicadíssima. Com vaig a dir jo que estic per una opció federal quan un partit que es diu PSOE diu que és federalista i ens hem de posar a riure tots? Ara, és que per això hem de renunciar a un projecte federalista que és profundament democràtic, que és profundament intercultural i que uneix els pobles, que és l'objectiu de tota persona que sigui democràtica, socialista i plurinacional. Ens hem de passar no a l'independentisme, perquè jo dic i he repetit sempre, un federalista pot ser independentista. Per què? Perquè si no hi ha un pacte federal en el marc de la reciprocitat i de la igualtat, no et toca altre remei que considerar la independència. Ara, això no vol dir que de principi un federalista sigui independentista. Això és un nacionalista. I per mi federalisme i nacionalisme són incompatibles en la mateixa línia que també són incompatibles capitalisme i socialisme. El mateix dia que la socialdemocràcia va considerar que era compatible amb el capitalisme, la socialdemocràcia va morir. I d'això fa bastants anys. Així que, si defensem unes idees en èpoques adverses, no és qüestió de renunciar a les mateixes per raons de compromís. Jo crec que el federalisme que jo defenso és plurinacional i
s'hauria de realitzar etc. I per això dic, no hi ha res a fer. Ho sento pel PSC, que vingui. No hi ha res a fer per aquesta via. Ara, i se m'ha preguntat, ho dic rapidíssim, perquè això exigiria bastant temps. Què entenc jo per un canvi de relacions Catalunya-Espanya? No que Espanya canvi, Espanya que faci el que vulgui. Dic canvi de relacions Catalunya-Estat espanyol. I aquest canvi de relacions ho sento molt. El poble català va aprovar per referèndum un estatut del 2006 que va ser desautoritzat pel Tribunal Constitucional. El primer que hem de fer és respecte a la decisió democràtica del poble català. I per tant, exigència unes coses que es diuen democràtiques de restituir línia per línia, coma per coma, tot allò que el Tribunal Constitucional va desmuntar desautoritzant el poble català. Però a més, això no és suficient. Perquè avui l'actitud democràtica ens porta al reconeixement de la plurinacionalitat, al reconeixement de les àrees lingüístiques de l'Estat amb igualtat de condicions i de drets pels ciutadans, a un federalisme dual, on una cosa que fa Catalunya no l'han de fer a Madrid, perquè això és govern federal, distribució dual d'institucions i de competències, i distribució dual també en el règim fiscal. Això ha de ser continuat defensant. Per què hem de renunciar a defensar això que està carregat de raó i que funciona en sistemes federals com Canadà? Jo ja ho feia com Canadà. Quebec porta 50 anys, defensant el seu dret de decidir des de Regne de l'Est. Bé, jo d'aquí 50 anys no en seré. Però, acabo, no vull renunciar a la tradició federal de primer any. Adequar-la a la manera actual, sí. I reconèixer que en determinades circumstàncies la independència ha de ser contemplada com a federalista, també. Però com a darrer recurs, no com a primera opció i menys dins d'un ideari nacionalista que considero incompatible amb el federalisme. Gràcies, Miquel. Passaríem a l'última intervenció de la Miquel. Molt bé, moltes gràcies. I en primer lloc, comentar que provaré de respondre les preguntes. Algunes es poden agrupar més o menys en la resposta i, per tant, provaré de fer-ho agrupadament. Bé, com ha sortit més del que la seva salut sembla indicar la qüestió del federalisme, per ser una cosa que tothom dona tant per enterrada i per morta, se'n parla prou i bastant. Com ha sortit aquesta qüestió, doncs evidentment dedicaré uns minuts a això. En primer lloc, el federalisme que l'esquerra catalana ha rebut i ha transformat i ha adoptat no és el federalisme que un pot trobar als manuals de dret comparat o de dret administratiu, perquè el federalisme, per als que som hereus d'una o altra manera del moviment obrer, republicà, federalista a Catalunya, no és una determinada arquitectura político-administrativa, no és només una determinada forma d'organitzar un estat que sigui plural i complex, sinó que és, sobretot i abans que res, un principi d'organització social. En aquest sentit, i Margaria, que explicava Miquel Caminal, rebut a través de Proudhon i desenvolupat per moltíssimes persones, inclús de quan Esquerra Republicana era una força essencialment federalista, per el mateix Rovira i Virgili que citava abans en Rigau. Ho dic perquè pels federalistes la defensa d'aquesta idea no es circumscriu a l'actual debat polític que tenim sobre l'encaix de Catalunya a Espanya. Té a veure amb la manera com nosaltres concebem les relacions entre les persones i com concebem la manera en què hauríem d'organitzar social i econòmicament la nostra societat. I d'aquí la preferència de totes les tradicions del federalisme a Catalunya, inclús del llibertari, per les formes d'economia social i cooperativa, per l'autogestió, etc. Jo, com abans ha explicat el Lluís, he perpetrat un pamflet federalista que, ja que estem en l'àmbit universitari, em permetré fer el que es fa sempre, que és recomanar la seva lectura, encara que després no us pugui avaluar ni tingueu cap obligació de llegir-lo, però allà intento resumir aquestes idees del federalisme social i com crec que tenen plena vigència en la Catalunya, en l'Espanya i en l'Europa d'avui en dia.
compten partidaris. Compten partidaris, evidentment, a Catalunya, compten partidaris perquè han estat, terres de llarga tradició federalista, compten partidaris a les Balears, al País Valencià, a Galícia, d'on han sortit grans federalistes, però també a les Castelles, a Andalusia, compten molts partidaris. De fet, abans, al terminal, ho dic amb tot el respecte, quan es parla del federalisme del PSOE ens hem de posar a riure. Molt bé, riguem tot el que vulguem, però aquesta terra, els catalans i les catalanes, quan hem fet avanços en el nostre autogovern, sempre, invariablement, aquí hem tingut al costat, amb més o menys recances, però aquí hem tingut al costat. I sovint arriscant, políticament o electoralment, més ells que no pas les forces de progrés de Catalunya, ha estat a les esquerres de la resta de l'Estat, i no només el PSOE. De federalistes n'hi ha al PSOE. Puc donar-ne bona fe, i em sembla una simplificació excessiva elevar l'anècdota de la conversa d'en Ridao a categoria. De federalistes n'hi ha al PSOE, n'hi ha moltíssims. Jo he fet fins a 42 presentacions d'aquest llibre, que està traduït al castellà, a més que està traduït a l'Iber i a la Pau. He fet més de 42 presentacions i algunes les he fet fora de Catalunya. I demà mateix surto cap a Vila-real i faig una petita gira pel País Valencià i arreu em trobo amb gent que és federalista i normalment va bastant més enllà de les fronteres del PSOE. O és que Izquierda Unida, que sembla que està en ascens, no té una tradició federalista i aposta per un estat federal. O ECO, o Compromís, al País Valencià mateix, la Junta aragonesista, encara que siguin forces minoritaris, els sindicats majoritaris tenen una tradició i una organització federal i confederal. Hi ha gent que és federalista i ho sap i se'n diu, i sobretot hi ha molta gent que si s'expliqués que el federalisme no és quelcom només per solucionar el dossier català o la carpeta catalana, sinó que el federalisme és una oportunitat, una palanca per la regeneració democràtica d'aquest país i per tornar a posar al centre de la preocupació dels poders públics i de la seva acció la qüestió central de la justícia social, es reconeixeria com a federalista i podria acompanyar el projecte federalista. Els aliats i aliades del projecte federalista català són les classes populars i treballadores de la resta de l'Estat, que estan clamant exactament per les mateixes coses que estan clamant els nostres veïns i veïnes quan defensen el seu ambulatori, es planten davant d'un desnonament o s'associen en diverses maneres per combatre els efectes de la retallada i de la política d'austeritat. Perquè en el fons, com deia abans, el conflicte de sobirania més punyent ens afecta a tots i totes per igual, a les classes populars i treballadores i arreu. Per tant, aquesta aliança que ha estat clau pels avanços en l'autogovern de Catalunya en altres fases ens pot conduir ara a un desenvolupament plenament federal de l'Estat, sigui a través d'una reforma constitucional federal, sigui a través de fer una nova Constitució. Al cap i a la fi, les institucions d'un país o es transformen per atendre els canvis socials que es produeixen o són substituïdes. Aquí es tracta simplement d'una qüestió de preferència, diguem, de si es vol substituir les institucions actualment existents per un estat català independent o per un estat català federat amb la resta de pobles d'Espanya. Jo crec que com a federalista convençut, mal exemple aniríem a donar arreu d'Europa i del món si no demostréssim les virtuts del federalisme com a articulador de la pluralitat i la complexitat de les societats amb aquells amb qui hem conviscut durant els últims segles i amb qui hem compartit una història més aviat dissortada durant el segle XX, perquè hem viscut un parell de dictadures en els quals els treballadors i treballadores d'arreu de l'Estat hem patit exactament el mateix, amb l'afegit, evidentment, de la qüestió de l'operació nacional en el cas del País Basc, Galícia i Catalunya. Però és que, a més, em sobta que des d'una perspectiva democràtica es pugui dir bé, però és que és igual, no em crec res d'això que m'estàs dient i no ho veig tan fàcil, que jo no dic que sigui fàcil el federalisme, i el problema és que sou molt pocs. Podria sortir-me'n d'això amb eslògans del tipus l'única lluita d'espera és la que s'abandona, una bona idea no s'abandona pel fet que tingui teòricament pocs partidaris, etc. Però no ho faré, simplement faré una comparació històrica. L'independentisme era absolutament minoritari als anys 80. Fins i tot m'atreviria a dir que fins a mitjans dels anys 80 era força marginal políticament parlant. Això no va fer defallir els partidaris de la independència i amb determinació, amb molta persistència, doncs han anat explicant les seves raons i associant la seva causa amb qüestions de tipus econòmic que fan que en aquest moment tinguin un cert predomini en el camp, diguem, del debat públic, com a mínim.
federalistes el que ens passa, i és la dificultat que tenim, és que no convenim ni amb la idea una mica entre el 16 i el 17 de que cada estat pot contenir només una nació i per tant aquesta tendència a l'hegemonització, a la uniformització, ni tampoc convenim amb que a cada nació li hagi de correspondre necessàriament la formació d'un estat. Nosaltres creiem que és possible que els ciutadans i les ciutadanes posem l'accent en això, en aquest aspecte civil de la ciutadania, i puguem, per tant, conviure en estats que siguin efectivament plurinacionals i plurilingüístics. Estic absolutament convençut que si hem de construir democràcies avançades, democràcies socials avançades, que és com a mi m'agradaria que fossin, haurem de ser capaços de construir aquests estats plurinacionals, plurilingüístics, que siguin capaços d'articular una cosa que és inevitable, que és la pluralitat i la complexitat de qualsevol societat. I acabo, ja que tenia un minut, amb aquesta última reflexió. Una de les coses que més em subleva de l'actual debat sobre la qüestió de l'encaix de Catalunya i Espanya és aquesta tendència a antropomorfitzar Espanya i Catalunya. Aquesta qüestió de el poble català vol, com si tingués una única ment, una única voluntat, una única raó, que no fos plural i complex internament, o de que Espanya no vol, com si també fos una realitat uniforme que es pogués definir d'una sola manera, perquè si Espanya no vol que algú em doni el telèfon de Espanya i ja prou hauria de negociar i ja em tallaran el cap políticament quan fracassi, si és això. Però no és així. A Espanya hi ha de tot. Hi ha fins i tot partidaris de la independència de Catalunya que no són catalans. Segur que molts independentistes bascos i gallecs o gent de Madrid que estigui en l'esquerra autònoma i que defensi el principi d'autodeterminació doncs convindrien amb que Catalunya pogués ser un estat independent. Per tant, la realitat és molt més plural que tot això. És que ens fem un mal favor com a demòcrates si antropomorfitzem així Espanya i Catalunya.